A Francesc Vinyes, 1963. Obra de Josep Clarà i Ayats. Turó Park. A Francesc Vinyes, escultura en bronze, col·locat al Turó Park, amb motiu del centenari del naixement del tenor. Obra de Josep Clarà i Ayats, 1963. A Francesc Vinyes, escultura en bronce, colocado en el Turó Park, con motivo del centenario del nacimiento del tenor. Obra de Josep Clarà i Ayats, 1963. Biga de la Font de l'Aurora, 1929-1934. Obra de Joan Borrell i Nicolau. Turó Park. Aquesta escultura formava part d'una font als Jardinets de Gràcia. Joan Borrell i Nicolau va crear aquest monument el 1929. La font estava formada per 4 columnes coronades amb àligues i Minerva alçada dalt d'una barca. A un costat hi havia un carro conduït per Hèlios, déu del sol. A l'altre costat, un altre carro, conduït per Selene, deessa de la lluna. Les dimensions desproporcionades d'aquella font van provocar un gran rebuig i finalment el conjunt va ser desmuntat el 1931 i el 1934 la biga d'Hèlios i 2 cavalls van ser instal·lats als jardins del Turó Park, seguint projecte de Rubió i Tudurí. Text de la placa. Parterre de la biga. L'eix del parterre de les Magnòlies està presidit per una estructura en bronze que representa una biga clàssica tirada per cavalls. Davant hi ha un parterre de rossers entapissats amb flors perfumades. Hèlios, biga de la Font de l'Aurora, conjunt escultòric de bronze situat al parc al 1940. Joan Borrell i Nicolau, 1929.
Esta escultura formaba parte de una fuente en los Jardines de Gracia. Joan Borrell y Nicolau creó este monumento en 1929. La fuente estaba formada por 4 columnas coronadas con águilas y Minerva erguida encima de una barca. A un lado había un carro conducido por Helios, dios del sol. Al otro lado, otro carro conducido por Selene, diosa de la luna. Las dimensiones desproporcionadas de aquella fuente provocaron un gran rechazo y finalmente el conjunto fue desmontado en 1931. Y en 1934, la viga de Helios y 2 caballos fueron instalados en los jardines del Turo Park, siguiendo el proyecto de Rubió y Tudurí. Texto de la placa. Parterre de la viga. El eje del parterre de las Magnolias está presidido por una estructura en bronce que representa una viga clásica tirada por 2 caballos. Delante hay un parterre de rosales tapizados con flores perfumadas. Helios. Viga de la Fuente de la Aurora, conjunto escultórico de bronce, situado en el parque en 1940, Joan Borrell y Nicolau, 1929. La ben plantada, 1961, obra de Luisa Sardán, Turo Park. Obra de Luisa Sardán, inaugurada el 1961 al Turo Park. Escultura femenina en bronze. Aquesta escultura va ser escollida pel tinent d'alcalde Santiago Udina Martorell, impulsor d'una campanya per posar monuments als parcs i jardins de la ciutat. És un homenatge a Eugeni d'Ors. Obra de Luisa Sardán, inaugurada en 1961 en el Turo Park. Escultura femenina en bronce. Esta escultura fue elegida por el teniente de alcalde Santiago Udina Martorell, impulsor de una campaña para poner monumentos en los parques y jardines de la ciudad. Es un homenaje a Eugeni d'Ors. Anne Guesso, 1995. Obra de Jean-Michel Follon, Turo Park. Anne Guesso, 1995. Jean-Michel Follon.